I com no podíem començar millor aquest programa que tenim ja en contacte amb nosaltres amb l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas. Com estàs, Marta? Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Doncs dins de les circumstàncies, prou bé. Marta, a més, avui un dia Sant Narcís també, que segurament has estat connectada també amb aquesta reunió del govern, perquè és un dia de Sant Narcís, com hem dit, que no és normal, no? I sobretot, una de les primeres preguntes que et volíem traslladar des de Girona FM és, sobretot amb les veïnes i veïns que ens estan escoltant, quina és la radiografia actual, sobretot de la situació sanitària que està vivint Girona ara mateix? Doncs Girona, com la resta de tot el país, doncs estem vivint moments molt complicats, molt difícils. Si bé és cert que els esforços que hem fet tots els veïns i veïnes de tot el país aquests darrers dies doncs es noten una mica amb aquesta R doncs que està trobant un punt d'equilibri que ja no augmenta i que fins i tot en alguns llocs ha baixat, però que encara no és suficient. Hem d'arribar a uns índexs inferiors a l'1 o com a mínim a l'1, i falta una miqueta i, per tant, caldrà redoblar els esforços, el sacrifici de tots plegats. I el més important és que durant 15 dies, en principi estem parlant de 15 dies, doncs prioritzar la salut dels ciutadans i de les ciutadanes, l'educació i el dinamisme econòmic. Per això s'aprenen unes mesures que són molt estrictes, però intentant preservar dins del que es pugui doncs aquests tres valors, no? Salut, educació i dinamisme econòmic, que sabem que hi ha alguns sectors que no haurà pogut ser així, no? Però bé, doncs els experts i els responsables de la Generalitat doncs així ho han decidit, que calen aquestes mesures, crec que tots ho podem entendre, més estrictes encara per intentar baixar doncs aquests índexs. I també, alcaldessa, un altre punt important és la responsabilitat. Tots tenim ganes de Sant Narcís, però, evidentment, la situació actual no convida ni tan sols a sortir amb aquest toc de queda que hi ha també, que està actiu actualment, a banda d'aquestes noves mesures, i sobretot aquest fet de responsabilitat, de no voler celebrar aquestes festes de Sant Narcís. Sí, efectivament. Aquest és l'aspecte més important i com ens en sortirem millor tots plegats, no? Perquè és evident que no podem ser una societat que actuï a tocs de policia, no? I a part que no hi hauria un agent de la policia al darrere de cada ciutadà per comprovar si es fan bé o no les coses. Jo tinc el convenciment i la satisfacció de que, igual que en la primera onada, es va actuar per part de la ciutadania molt responsablement, i aquest va ser l'èxit, aquesta solidaritat que vam mostrar tots per la gent del nostre voltant, no? En definitiva, procurant per la salut dels altres, va ser decisiva, i enguany ho tornarem a fer, i ho estem tornant a fer. I la immensa majoria de la gent ho estem fent amb moltíssima responsabilitat i moltíssima solidaritat, tot i que s'està fent molt més dur, i ho veig i ho entenem, i per tots, no? Se'ns està fent molt més dur. Però jo confio en la responsabilitat de tots. Per exemple, no podem substituir trobades al carrer o en una cafeteria per després trobar-nos a casa d'algú, doncs 10 o 12 persones, no? Aquesta responsabilitat que en general s'està tenint, tot i la duresa de la situació, doncs jo també la continuo demanant, perquè així ens en sortirem molt més aviat, i hem de pensar tots en la salut de la nostra economia. És imprescindible, també. I, per tant, hem d'ajudar els nostres restauradors, els nostres comerços, a les persones dels bars, i, per tant, hem de fer tot això pensant en ells. Una responsabilitat, senyora Madrenas, que, de fet, ja iniciaven transformant aquest Sant Narcís en unes activitats de Sant Narcís, que hi havia una trentena de propostes, principalment d'activitats culturals, en el marc del que era previsible i el que es permetia, diguéssim, fins a data d'aquest dijous. Tenim per davant un cap de setmana, tenim unes restriccions que han entrat en funcionament a partir d'avui. No sé si és aviat, potser, però entenc que potser aquestes noves restriccions alteraran o afectaran els actes que queden encara d'aquest Sant Narcís a Girona. Sí, efectivament, doncs quedaran alterats, evidentment, i Girona complirem amb totes les prescripcions i restriccions que se'ns demana des de la Generalitat, i per tant sí, evidentment quedaran afectades, però també el missatge que es dona des del govern crec que és important saber-lo llegir, no? Que la cultura és segura, que l'esport és segur,
que els bars i restaurants són segurs, que s'estan fent bé la feina, que els comerços fan bé la feina, però el que s'intenta evitar és la interacció social i la mobilitat, que no ens moguem d'una banda a l'altra, no? Per tant, sisplau, continuem mantenint aquesta idea de que són segurs, de que són espais segurs, cultura, restaurants, bars, comerços, perquè espais esportius, perquè a la mínima que es pugui tot això s'ha de restablir, és molt important que ho restablim el més aviat possible, no? Pel tema econòmic, moltíssimes famílies, també de la nostra ciutat, moltíssimes famílies viuen pels recursos que venen d'aquests sectors, i a part per tota la part emocional dels nostres joves, dels nostres infants, és important que puguin tornar a fer esport, i per tots plegats que puguem tornar a gaudir de la cultura, que és doncs la forma de tenir una ànima més saludable també. Cultura, identitat de país, cultura que també representa moltes entitats, associacions del municipi, i moltes d'elles, com hem dit al començament, preparaven amb moltes ganes i amb molta il·lusió, després d'aquests mesos d'aquesta primera onada de confinament, poder tornar a la normalitat i poder tornar a celebrar un Sant Narcís, no? Des dels Diables, la Falera, tantes i tantes associacions i entitats que es volquen a fer aquestes fires Sant Narcís, unes fires plurals i participatives. Suposo que ja hem parlat amb les diferents entitats, amb les associacions, en el moment que es va cancel·lar. Quin ha estat el seu feedback i quin seria el missatge per a totes aquelles entitats i associacions que han vist com aquest any no es pot celebrar aquest Sant Narcís? El que és ben cert és que és frustrant també per aquestes entitats que de fet són l'ànima de la festa i són l'ànima també de qui som, no? I de què és Catalunya i de com ens entenem a nosaltres mateixos, no? Amb la nostra cultura i amb les nostres tradicions. I precisament aquestes entitats les hem de valorar de forma ingent perquè precisament estan preservant això, no? La nostra essència. Per tant, són importantíssimes. Sí, i evidentment el vicealcalde doncs, ja ha parlat, s'hi ha reunit i ho haurem de fer més, perquè també estan tenint dificultats i, per tant, haurem de trobar entre tots plegats fórmules per intentar revertir tots els efectes nocius que està tenint la crisi, per tant, sectors, també pel de la cultura i també pel de la cultura popular, perquè a vegades, doncs, com doncs, normalment doncs, solen ser actes o espectacles que possiblement doncs, no vagin amb entrades. Per exemple, la gent interpreta doncs, que no poden estar també patint dificultats i no és així, no? Perquè a vegades doncs, són entitats i associacions que estan units precisament i que treballen molt junts doncs, perquè es troben sovint, perquè preparen les festes, perquè preparen els diversos actes culturals, però que quan vas perdent la possibilitat de fer aquests actes pot ser que la gent doncs, es vagi bé, per tant, una mica, no? I per tant, hem d'assegurar que això no passi, que tota la gent se continuï sentint absolutament implicada amb les seves pròpies entitats i que encara siguin més, perquè ben aviat, quan es pugui, els gestors públics, que som els que normalment, els únics que programem doncs, aquesta cultura popular, doncs, que els gestors públics, efectivament, doncs, ho puguem fer el més aviat possible, sobretot per tota la ciutadania, pel gaudi de la ciutadania, per preservar l'essència del país, però també per assegurar que aquestes entitats i associacions que cohesionen tant tot el territori doncs es mantinguin igual de fortes, igual de musculades com fins a uns mesos. Parlant de les entitats, també suposo que estarà d'acord amb mi en que les entitats han fet un esforç molt important en general, però també vinculades al Sant Narcís, precisament per buscar alternatives, per seguir comunicant, per seguir explicant, per seguir mantenint la tradició. Hem vist activitats virtuals, recuperació d'imatges, vídeos d'altres anys, una mica per mantenir activa, diguéssim, la seva contribució al Sant Narcís, no? Per tant, crec que estarà d'acord amb mi en que hi ha hagut una actitud molt, molt positiva, moltes ganes de reinventar-se, moltes ganes de sortir fos de la manera que fos i de tenir la seva presència, en aquest cas no al carrer, però sí a l'interior de les llars dels gironins i gironines. Sí, efectivament. Si em permeteu ser una mica cinèfila, aquest darrer any hem vist coses que mai haguéssim somiat veure, no? I en aquest sentit, moltes les estem superant, entre cometes, si me permeteu, gràcies al talent, al compromís, a les idees innovadores de la gent de la Terra. I les entitats, com les que més, i tot el món de la cultura com el que més, i tots els sectors econòmics com el que més, no?
I, per tant, sí, ens hem de sentir orgullosos d'aquest compromís, d'aquest no defallir, aquesta voluntat de tirar endavant, de superar totes les dificultats que tantes entitats i també tots els ciutadans, no?, de forma individual, doncs, hem posat a disposició per tal de que això, doncs, ho puguem revertir el més aviat possible. Sí, molt d'orgull. Moltíssima gent ha fet moltíssima feina molt ben feta i molt imaginativa. Efectivament, coses que semblaven impossibles que es podrien fer, doncs, a través de medis o mitjans telemàtics o tecnològics, doncs, hem vist com es poden fer i, a més, amb cert èxit, com per exemple la temporada alta, no?, que s'han fet funcions a través de streaming i que van ser molt exitoses també, eh? O concerts, etc. És a dir, que sí, molt orgullosa de tota la gent i de totes les entitats. I també te fa entendre que és aquest punt d'esperança, no? L'esperança de que ens en sortirem, com dèieu ara, com en l'editorial, diguéssim, a l'inici del programa, no? Ens en sortirem, i tant, i ho sabem perquè veiem coses com aquestes, perquè veiem compromís com el que hi ha, perquè veiem innovació com la que s'ha aplicat. Per això, sé segur que ens en sortirem. Alcaldessa, la cultura, l'activitat artística que tenim a la ciutat és com els rius, no? Quan intentes agafar l'aigua amb les mans que t'escapa per tots costats, i en aquests moments, no?, que tenim la cultura tancada, s'escapa i comença a sortir per tots costats, senyal, doncs, que és viva, que és activa, i tenim una ciutat, doncs, que no para de manera creativa i buscar formes per arribar també a la ciutadania. L'última pregunta, alcaldessa, perquè també tenim altres entitats, associacions per participar en aquest especial Sant Narcís, però també preguntàvem a l'audiència aquests records d'aquell Sant Narcís, allò que els ha marcat de les festes de Girona. Com a alcaldessa, però també com a Marta Madrenes, què és allò que enyora o allò, aquells records que té de les fires i festes de Sant Narcís? És difícil, però aniré ràpida, perquè, clar, depèn de l'etapa vital, no? De petita, les atraccions, el barco, no? M'encantava. De jove, les barraques. Que he de reconèixer que tot que eren uns concerts, bé, em sembla que ni ens els escoltàvem, aquests concerts, eh? Però era el moment en què ens trobàvem tots els joves i que eren moments extraordinaris, nits extraordinàries. I com a alcaldessa, molt impressionada dels castellers, per exemple, quan ajudem a pujar tot aquell pilar a dalt del balcó, doncs impressionada, no?, i de veure-ho des d'enlaire, perquè des de baix potser no s'observa la perillositat de la situació, eh? Però quan ets a dalt ets molt més conscient, no? I tot el que és cultura popular m'encanta, sempre m'ha encantat, no? Les sardanes, els castells, els capgrossos, la falera, la imagineria popular, tot això m'encanta, i com a alcaldessa, doncs, ho he viscut moltíssim, i potser com a alcaldessa seria tot aquest aspecte de la cultura popular. Alcaldessa, ha estat un plaer compartir aquest dia de Sant Narcís especial confinats amb vostè. Començar, doncs, aquest tret de sortida en aquest programa especial per fer un repàs sobre tota la situació actual que viu Catalunya, que viu Girona, però també, doncs, aquest petit repàs que, encara que sigui a casa, puguem, doncs, recordar, fer servir la memòria, no?, per recordar, doncs, aquells bons moments que ens ha portat les fires i festes de Sant Narcís. Alcaldessa de Girona, Marta Madrenes, un plaer, moltes gràcies, molt bon dia a Sant Narcís i molta força i ànims per aquests dies difícils que vindran. Gràcies. Moltíssimes gràcies, i també permeteu-me que també doni tot el meu suport a vosaltres per la bona feina que feu, i a tothom que ens estigui escoltant, molts ànims, molta força, i com diu el president Torra, per la vida, visca Sant Narcís i visca Girona. Gràcies, alcaldessa de Girona, Marta Madrenes, per acompanyar-nos aquí.